Un altre punt on els organitzadors van fer paradeta amb un petit embalat i caixes de cartró per rebre donacions va ser el pavelló, on a més s'hi estaven realitzant partits de bàsquet i d'handbol. El pavelló municipal d'esports és un dels punts clau, ja que per allà hi passen moltes persones. Per això, allà hi havia un estand de Cardedeu Respon, on els vianants podien deixar els seus aliments. Al principi, les caixes de recollida d'aliments eren buides, però mica en mica la gent les va anar omplint amb les seves donacions. També al mateix lloc hi havia partits d'handbol i bàsquet. A l'equip local de bàsquet, Cadet B, ha jugat contra el Roser i va guanyar per 18 punts més, 55-37. De mentre, l'infantil masculí estava jugant contra el Montcada, amb una altra victòria per a l'equip local, 62-34. El Cardedeu va doblar l'equip visitant. En acabar els dos partits, el Cardedeu femení va jugar contra el Mireia Montgat i el masculí contra el Granollers.